Ei, què passa, adolescent? Soc al campus de la Ciutadella de la Universitat Pompeu Fabra. Això ara està tranquil·let, és un divendres, la gent ja està marxant cap a casa, però això d'aquí una estona serà una autèntica festa perquè està a punt d'aparcar aquí mateix el camió del Canet Rock. Sí, un camió del Canet Rock que porta a sobre carregat i Itacaban, que és l'últim grup confirmat pel cartell d'aquesta edició 2016. Em pensava que seria l'únic que estaria aquí al campus de la Ciutadella de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, però ja hi ha penya que sap que el Canet Rock arriba aquí en forma de camió. Com et dius? Berta. Jo vaig, bueno, segueixo el Facebook, la web de Cultura de la Pompeu, i a partir d'allà em vaig enterar i sí, sé que estan fan d'Itacaban i de Manel, sobretot, i tinc moltes ganes d'anar al Canet, així que espero que em doni l'entrada. Fan com un concert i els 22 primers, que portin una samarreta customitzada, els donen l'entrada. I aniràs al Canet Rock? Et toqui o no l'entrada? Sí, aniré. Quin és el grup del cartell que més t'agrada, que més t'atrau d'aquest any? Manel i Catarres. Tot menys estudiar aquesta penya d'aquí de la Universitat Pompeu Fabra, ja ho diuen, Pompeu Farra, no? Albert, de Gelida, al Penedès. Bueno, ara mateix estic esperant la meva entrada. Helena, de Badalona. Explica'm del cartell d'aquest any quina és la banda que més et crida l'atenció. Doncs principalment Manel, com tots, i també Espencat. Em ve molt de gust Espencat, també. Doncs un aplaudiment conjunt per tots vosaltres, bravo! Home, veig que us ho heu currat moltíssim, com et dius tu? Maria. Com l'has fet, aquesta floreta? Re, papers de colors i retoladors i ganes, perquè vull anar al Canet. M'ho he passat molt bé i vull tornar-hi. Gent fantàstica, amb samarretes... Exactament això què és? What the fuck? No, ho veig perfecte. Home, podríeu cantar una cançó de Manel o què? O és massa? Estic demanant massa o què? No. 1, 2, 3. Em puja la serotonina. Sempre serà tuya. Penya que està esperant el camió del Canet Rock per aconseguir aquestes entrades gratuïtes i es comença a sentir una mica de merder, una mica de soroll, instruments que van entrant per un dels laterals del campus, a veure si podem copsar en directe l'arribada d'aquest camió del Canet Rock amb la banda confirmada a última hora per aquest cartell 2016, Itacaban. Em dic Jordi, no mato dracs, però tinc una entrada pel Canet Rock. Molt bé, bravo! I aquí tenim la Marina ballant com una dancer. Bueno, doncs ja som a dalt, vull dir, jo aquí com Pedro o Perro, no sé mai què és, com Perro por su casa, he pujat aquí al camió de Canet Rock, estic amb l'Albert, i Itacaban. Sorpresa a última hora del cartell, esteu, suposo, molt contents, no? Molt contents, molt animats, amb moltes ganes, sí, que arribi el 2 de juliol. L'important és que el dia 2 de juliol estareu a Canet de Mar, al Pla d'en Sala, no sé si hi havíeu anat a alguna altra edició, no com a grup, sinó encara que fos com a... No, hem anat mai, I explica'm, aquesta iniciativa, aquesta proposta del Canet Rock, com arriba? Això de dir, hòstia, nens, agafem aquí el camió i fotem una ruta per Barcelona. Ah, sí, això va estar la gent del Canet Rock, ens va proposar al principi, no acabem d'entendre ben bé què volíem fer, això de tocar sobre un camió, així no acostumem a fer normalment. I va ser, bueno, provarem a veure què tal. I això, hem anat a Catalunya Ràdio amb la Mònica, ha estat bastant graciós. I els Jardinets de Gràcia a rebentar? Sí, vam fer això, fa una setmana vam posar que estaríem allà, no vam dir que faríem ni res, i estaven els Jardinets plens, hem flipat molt. No sé si heu tocat mai a un camió o no? Sí, al Vinyarroc, sí. Vale. Sí, també, sí, és que és surreal, bueno. Què ens tocareu, Albert? Doncs no ho sé, anirem improvisant una miqueta, però de l'últim disc, suposo, Torna'm, Temerario, aquestes. I aquí tenim la cúpula del Canet Rock, que estan enganxadíssims al mòbil. Què tal, Ernest, com estàs? És que estem informant a tothom a través de Twitter, Facebook, Instagram, de que estem fent aquesta superacció, sobretot perquè tothom sàpiga que aquest any ja els Itacaban a Canet Rock, que és una de les bandes que faltava, que ja ho has explicat tu, ja ho sé. I llavors ens va semblar que era superoriginal fer-ho cantant, i per més inri, doncs ens vam inventar un escenari mòbil, i aquí estem, esperant a que surtin els estudiants perquè estan acabant les classes de divendres, eh? Estem aquí amb la directora, la Gemma Recoder. Escolta, s'us para molt l'olla els del Canet Rock, munteu unes coses molt rares. Ens encanta, és que som uns anats de l'olla, eh? Aquesta ha estat una idea a l'Ignasi, després la Laura en té unes altres, però s'ho han passat bomba. Veia una barradera del cotxe, del camió amb ells, i bueno, semblaven la reina madre saludant així, potser perquè avui és l'aniversari de la
Reina Isabel, no?, que fa 90 anys. Tenim també l'Ignasi Termes. Escolta, alguna altra acció prevista per fer promo del Canet Rock? Bueno, encara en queden algunes, sí. En queden 70 dies pel festival, no gaires, però encara en tenim temps de fer-ne algunes. Important, suposo que es venguin moltes entrades perquè fa falta molta gent el dia 2 a Pla d'en Sala, 2 de juliol, a Canet de Mar. Com va el ritme de venda i on pot comprar les entrades la gent, que això és el més destacable? Doncs molt bé, sí que esperem que el Pla d'en Sala faci el goig que ha fet els dos últims anys i que vivim la nit màgica, doncs, que ho ha estat i es repeteixi aquest 2 de juliol. Les entrades, molt fàcil, canetrock.cat, a través d'internet, doncs poden comprar allà l'entrada. Està a punt de caure un roll-up, mira, epa! I tenim la comitiva Canet Rock aquí posant per una foto. I el més important, sereu el 2 de juliol a Canet de Mar, al Canet Rock, o no? Fa el número 1, a primera fila. Quin és el teu grup preferit del cartell d'aquest any? Acabant, home. Tenim unes noies que s'estan fent mal amb les flors del Canet Rock. Tot bé per aquí? Sí, sí. Bueno, de moment estic fent una mica de mal. D'amor, si tu i jo no fóssim sempre partidaris de dir no a totes les bogeries que venen de l'altre món. Si la terra no fos plana, si aquest somni fos finit, et diria que t'estimo. Bueno, penya, ja heu vist els del Canet Rock que la lien parda mesos abans del dia clau, aquest 2 de juliol, al Pla d'en Sala de Canet de Mar, Canet Rock 2016. Jo tanco aquí el reportatge perquè vull estar una estona de festa aquí al campus de la Ciutadella de la Universitat Pompeu. Farra! Farra amb el Canet Rock 2016! Vamos! Les bogeries que venen de l'altre món. Si la terra no fos plana, si aquest somni fos finit, et diria que t'estimo a la foscor. I torna'm les paraules de les mans, que són les...